una copa amb xocolata Gelong de Waterfall o de Gramunt. Estem aquí per gaudir d'aquest magnífic espectacle entre els dos millors equips d'aquesta Copa 2014. Els dos equips finalistes d'avui són les Polles d'Aigua, que arriba a la seva primera final després de caure a semifinals l'any anterior, precisament contra l'equip del Bar, i a la fase de grups en la seva primera participació, on van aconseguir acabar en cinquena posició. El Polles d'Aigua arriba a la final després de quedar tercer en la fase final i guanyar el CSK el Banyador a les finals de dissabte passat. L'altre equip finalista és l'Atlètic Tres Piscines, imbatut en la Copa en els seus 4 anys de participació, que buscarà aconseguir la seva quarta corona consecutiva. L'equip del Bar arriba a la final després de guanyar tots els partits que ha disputat, tant en la fase final com en les semifinals davant de l'Olímpic 92. El primer equip és l'Atlètic Tres Piscines. Vaig dient els jugadors un per un i que es vagin posant aquí. Al vol! El Matías, el Jou i el Figuera, un aplaudiment! Ai, el creu, tio! Bueno, el segon equip, el rival serà el Polles d'Aigua. Miro, Polles d'Aigua, Ritarro. Què són? El Ferran. L'Ivan. El Jesús. El Javi. L'Arnau. L'Aaron. I el Rubén. Un aplaudiment!
just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical